Thank you. I'm not... Moltes gràcies. No sé si... A veure, aquesta presentació... Després de fer la primera presentació, l'Oti em va dir al final de la teva presentació podries explicar si encara necessitarem centres d'hemofília al futur? I jo li vaig dir a l'Oti, bé, ho podria fer, podria dedicar un parell de pantalles a això, però potser seria millor que expliqués per què penso jo que necessitarem centres d'hemofília al futur. Aquesta és la pregunta que l'Oti em va plantejar. Necessitarem centres d'hemofília en el futur? Resposta. La meva resposta és sí, necessitarem aquests centres, però canviaran. No seran els mateixos centres que tenim a dia d'avui. I com els hi he comentat en la meva primera presentació, vostès tenen... Aquells de vostès que tinguin hemofília, avui els centres se centren en els sagnats, en les hemorràgies, però jo personalment crec que estem a l'era en el que si un té hemofília pot viure sense sagnats, com en Brian, amb teràpia gènica sense sagnats, però les teràpies actuals poden ser suficientment bones per poder dur una persona a viure una vida sense sagnats. Bé, aquí tenim el cas d'un pacient típic, no només d'aquí de Barcelona, sinó de qualsevol lloc del món. Així doncs, per què una persona, un pacient, ha d'anar a un centre d'hemofília? Diguem que jo tinc hemofília severa, val? És el cas típic d'un pacient. I hi ha moltes persones que m'ho pregunten, No només als vostres centres. El meu tractament és teràpia gènica, Hemlibra, o factor 8, o factor 9. I potser no és així exactament a Barcelona, però al Regne Unit el que fem és oferir el tractament de factor 8 a casa del pacient, de manera que no cal que vingui al centre d'hemofília per poder rebre el tractament. I a més són persones que no tenen sagnats. És a dir, imagineu-vos un pacient sense sagnats que segueix el tractament a casa, què ha de fer o què pot oferir al centre? Per què un pacient hauria d'anar al centre? Doncs els hi responc de dues maneres diferents. En primer lloc, jo no crec que això passi aquí a Barcelona, perquè, com ha dit el senyor conseller, hi ha recolzament i no imagino un sistema sanitari com el d'aquí d'Espanya o el d'Europa que permeti que això ocorri. Però sí que ha passat als Estats Units i també està començant a passar al Regne Unit. Al Regne Unit tot està basat en una pòlissa d'assegurança, no? I l'hospital rep diners per cada pacient que rep. Als Estats Units, els centres necessiten els pacients, necessiten que els pacients vagin al centre per poder rebre fons. Si no hi ha pacients, els centres, els hospitals, no reben calés i diran no és rendible. I llavors és així el que passa als Estats Units. Aquest és l'exemple dels Estats Units. Els pacients als Estats Units poden escollir on volen fer seguiment, si volen anar al centre o no. I als Estats Units són les grans empreses d'assegurances que diuen d'acord, doncs perfecte, perquè així no haurem de pagar l'hospital si un pacient no hi vol anar. Així que amb el nombre de pacients que van als hospitals, a mesura que millora el tractament a casa, fan que es redueixi els números de pacients que vagin als hospitals. Així que és viable tenir un centre d'hemofília? I a més, tenir un centre d'hemofília no és anar a veure un metge, sinó que necessitem metges amb experiència que cobreixin els torns cada dia de la setmana. Necessitem infermeres, fisioterapeutes, especialistes de tota mena, tota una infraestructura. Així que el sistema sanitari dels Estats Units està trencat i fins i tot, jo diria que més pel cas de l'hemofília que altres malalties. Jo no crec que permetin que això passi aquí a Europa. El motiu d'això és que a Europa no tenim, si és que n'hi ha, grans sistemes basats en aquest model d'assegurança. Tenim cobertura sanitària universal i això és el millor que qualsevol país civilitzat pot tenir, és a dir, un sistema de sanitat universal.
Tanmateix, els centres d'hemofília s'han d'adonar que el món està canviant, els tractaments estan canviant, i de fet han de canviar. Si no canvien, el món al seu voltant canviarà i no tindran propòsit o raó de ser. Un exemple és el que trobem en el meu país. Potser no és exactament igual aquí a Espanya. La majoria de centres a Europa, segurament, o almenys sens dubte, al Regne Unit, són centres de trombosi i d'hemofília. Com a metge tinc experiència en tractar l'hemorràgia excessiva i l'hemofília, però també tinc experiència en el camp de la trombosi. Així que es poden imaginar com la població de pacients és molt més gran i es pot oferir un servei millor si cobrim tots dos. En la meva primera presentació, la trombosi, com he dit, és un tema cada vegada més important, en expansió, i hi ha interaccions entre totes dues malalties. Així seria la meva càrrega de feina al meu centre. És completament diferent en comparació amb l'any 92. I si em preguntessin quina era la càrrega de treball a l'any 92, era principalment hemofília severa. Hem hagut d'acceptar a pacients amb VIH, amb hepatitis, amb sagnats, però tot això ha canviat. És inimaginable per a un pacient o un doctor que treballava l'any 92 veure com estem a dia d'avui. 2/3 de la nostra càrrega de treball representa la trombosi i entorn un 10% l'hemofília severa. Per a aquells que tinguin hemofília severa ho trobaran difícil d'entendre, però pels centres d'hemofília la gran càrrega de feina és gestionar aquells pacients amb trastorns de sagnat lleu. Si venen a l'hospital els hem de tractar també. Jo vinc de Sheffield i segurament no sàpiga no està a Sheffield, els hi ensenyo. Si li pregunten a qualsevol persona de Londres, que està aquí, on és Sheffield, segurament els diguin Sheffield està al nord, està aquí a dalt, però Sheffield està al mig, de fet. Sospito que no serà tan diferent d'altres països. Si un viu a la capital, el seu concepte d'on està la resta del país o la resta del món és molt diferent, no? I la manera que pensen respecte del que ells fan sempre pensen que és la millor manera de fer les coses. Però bé, jo crec que és així en molts llocs. Llavors, què fem? Què fa el nostre centre? I per què aquelles persones amb hemofília severa venen al centre? Doncs venen per les revisions de professionals clínics. Abans els deia que si una persona té hemofília severa i ve al centre per una revisió, segurament pensi que anirà al centre a veure alguna persona i després se n'anirà, però no funciona així. Una setmana abans de venir al centre sempre tenim una reunió d'equip multidisciplinar entre 15 i 20 persones. Tenim els metges, les infermeres, els psicòlegs, els treballadors socials, les persones del laboratori i sabem qui vindrà a la revisió. I debatim cada cas individual de cada pacient, de manera que sabem si hi ha alguna qüestió que s'ha de plantejar per plantejar-la. Llavors hi ha un període de revisió. Hi ha una infermera, un doctor, un metge i també un fisioterapeuta en aquesta reunió. Una setmana després de veure el pacient, parlem entre l'equip el cas de cada pacient i quins són els següents passos respecte de cada pacient. Així que no pensin que un pacient ve durant 10 o 15 minuts a la sala i ja s'ha acabat, a la nostra consulta ja s'ha acabat. No, li dediquem molt de temps a parlar de cada cas. També fem cirurgia, cada vegada més, perquè la població s'envelleix més i hem de fer més pràctiques, també procediments dentals. Hi ha persones que no poden trobar aquest tipus de serveis a altres llocs de la comunitat. Oferim també, si el pacient ha tingut un sagnat després d'una cirurgia i no pot viure una vida més o menys normal a casa, però és poc usual, sobretot en el cas de l'hemofília severa. Així que quasi mai veiem pacients amb sagnats espontanis relacionats amb hemofília, perquè els pacients d'hemofília severa es tracten a casa directament. Aquesta ha estat la gran diferència, la seva pròpia profilaxi. Si teniu un centre que penseu que això seria el futur, no ho és, ni molt menys. Així que, per què els pacients d'hemofília severa que no experimenten sagnats
necessiten un centre d'hemofília o han d'anar a un centre d'hemofília? En primer lloc, cap dels tractaments actuals curen l'hemofília, ni tan sols la teràpia gènica. La teràpia gènica no cura l'hemofília. L'hemofília encara es pot transmetre i necessitem un equip. Si tenim una filla que és portadora, necessitem el centre d'hemofília per poder parlar amb els professionals i els pacients. A més, la coagulació no és normal. Potser sembla normal. Abans he parlat sobre el cas de la pacient a Espanya que va tenir problemes greus perquè va anar a un hospital que no coneixia res de l'hemofília, que va fer proves sanguínies i va dir la coagulació és normal i anem a operar. I això quasi va causar un desastre. No només a Espanya, Preguntin el mateix arreu d'Europa. Veiem casos molt semblants i hem de ser conscients que si un no sap del cert si s'ha de fer o no una cirurgia, això s'ha d'investigar. Els tests de coagulació poden no estar disponibles a tots els hospitals o poden donar resultats que no siguin els previstos. Al Regne Unit, per exemple, hi ha una prova disponible, per exemple, per mesurar el factor 8, que és força econòmica, potser disponible també a altres llocs, no ho sé. Un 30% dels hospitals al Regne Unit la tenen i tots els centres d'hemofília, però les proves més precises no estan disponibles a tots els centres d'hemofília. Potser li donin un número, però potser no és el número més precís. I també hem de monitoritzar el desenvolupament d'inhibidors. No ho he comentat abans. Si una persona no ha tingut un inhibidor quan era petit i comença tractament amb Hemlibra, i llavors no hi ha sagnats, any rere any sense sagnats. Aquest inhibidor que va rebre quan era petit pot tornar sense saber-ho, perquè Hemlibra funciona en els dos casos. Així que és molt important saber si torna un inhibidor, perquè si torna un sagnat el tractament no serà el factor 8, serà Novoseven. I aquest és un tema no del tot conegut. I si hi ha problemes necessitem un expert, si hi ha una coagulació, per exemple. A la població en general, 1/3 de la població tindrà atacs de cor o embòlies. I les persones amb hemofília, l'hemofília se salvaran, però no et protegeix del tot. Si una persona té hemofília, és possible que pateixi un atac de cor. No joves, però potser sí per sobre dels 70. Què passa si una persona té un atac de cor als 70 anys i va a l'hospital? Què passa si no tenen un centre d'hemofília? És molt important que en aquell moment, més important que qualsevol moment de la teva vida, hi hagi un expert que sàpiga el que s'està fent. Així que, què hem d'esperar del nostre centre? Segurament això ja ho ofereixen els centres de Barcelona. El centre hauria de poder rebre pacients dia i nit cada dia de la setmana, en cas d'emergència o urgència. Hem d'esperar que la persona que t'atengui tingui experiència en hemofília o que pugui parlar amb algú que tingui experiència en hemofília. També hem d'esperar que tinguin estoc de concentrats en cas de problema. I també hauria d'haver un laboratori suficientment bo per poder fer tot tipus de proves, cosa que no sempre és possible. Segurament un pacient no sàpiga si un centre disposa d'aquestes proves. I també el centre hauria d'oferir servei de cirurgia 24 hores al dia, tots els dies de la setmana. Els centres d'hemofília del futur. Jo crec que cada vegada hi haurà menys centres d'hemofília. Sé que no sigui una bona notícia, sobretot si ho comparteixo amb vosaltres aquí a Barcelona, però jo crec que hi haurà menys. En canvi, les instal·lacions seran millors. A Noruega hi ha un centre d'hemofília. Si feu un compte al mapa de Noruega, veureu lo lluny que està al nord del sud. La distància segurament sigui molt més gran que hi ha del nord al sud d'Espanya. I s'esperaria que tots els tractaments es facin a casa, és a dir, tractaments domiciliaris o consultes digitals. Les proves, les analítiques de sang es poden fer de manera local i després enviar-se al centre.
al nostre centre de Sheffield, amb l'arribada del Covid, els hospitals no volien que els pacients anessin al centre. Així que vam organitzar un servei de flebotomia a la comunitat, un servei comunitari. Vam fer una mena de tenda en un aparcament i parlant amb el pacient els deia, necessitem una analítica, la demanàvem a l'hospital i llavors el pacient anava conduint prop de l'autopista, per cert, sense cita prèvia, perquè el centre estava obert de 9 a 8, arribava allà amb el seu cotxe, deien el nom, treien el braç per la finestra del cotxe, es feia la prova i tornava a marxar. Ni tan sols havien de caminar, perquè no podien caminar o sortir del cotxe. No hi havia cita prèvia. El sistema era molt eficient. I quan ens preguntaven quina part del Covid nosaltres com a professionals mèdics volíem seguir aplicant, aquest servei diria que és increïblement bo. Segurament continuï. Les infermeres o els infermers, als metges no els agradarà això. Jo crec que en el futur les cures en relació amb l'hemofília correran per part dels infermers i de les infermeres, però segurament rebin una formació molt més professional. Els nostres infermers i infermeres tenen una formació superior, poden recetar fàrmacs, no només factor. Així doncs, al nostre centre jo tinc molta més fe en els infermers i les infermeres que en els metges més joves, perquè no tenen l'experiència. Així que tots els centres jo crec que seran auditats externament. Ho farem bé, però com ho sabrem? Jo crec que això és el que està per venir. Segurament també aquí a Espanya. Ho veurem arreu d'Europa. Ja ho estem veient al Regne Unit. De fet, ho hem estat veient durant 20 o 30 anys, però a Europa també. Gent arribant al centre per examinar qualsevol part del centre. I quan això passi, la gent s'espantarà i veurà que hi ha gent que els venen a controlar i avaluar, però és bo, perquè si algú de fora ve al centre i els diu no teniu un psicòleg o no teniu un fisioterapeuta o el servei de fisioteràpia no és gaire bo. No hi ha res millor que persones de fora, experts de fora, ens ho diguin. Perquè d'aquesta manera podem parlar amb les autoritats hospitalàries i dir, mireu, això és el que ens han dit. Així doncs, necessitem centres d'hemofília en el futur? Sí, però hauran de canviar. Gràcies.